Jo vaig perdre un fill de 26 mesos. Jo no crec, no es supera. El meu fill forma part de mi. És Macheco i el Gerard forma part de la meva vida. És que no hi ha un dia que no deixi de pensar en ell. És entendre que l'amor forma part de la vida i que l'amor està present, que cada dia és un dia. Anar treballant per intentar tornar, no, un altre cop a viure.